Queden 19 dies per a l'inici de la Lliga Segona Divisió B i l'Atlètic Balears ha presentat avui dos dels seus nous reforços. Qui són? Una d'aquests, migcampista, Caco, migcampista que és el nom Alejandro Sanz, conegut com a Caco, l'altre, Cristian Pérez. Aquest experimentat central de 30 anys arriba procedent del Cornellà, que s'enfrontarà a l'Atlètic Balears a la fase d'ascens a la Segona Divisió mes de juliol. Després de dos intents sense èxit, espera pujar de categoria ara amb el conjunt blanc i blau. Que sí que me gustaría ya tener ese punto de suerte porque, como dijo Patri, llevo dos años quedándome en las puertas del ascenso y, oye, pues me encantaría poderlo cumplir aquí y por quitarme esa espinita de esos dos anteriores que no pude conseguir. I com dèiem, Alejandro Sanz, conegut com a Caco, arriba per reforçar el mig del camp de l'Atlètic Balears amb 27 anys. Acumula 170 partits a segona B i ha jugat dues temporades amb el Numancia a segona divisió. Aquesta temporada ha ascendit a la categoria de plata amb el Castelló. Al final es un reto para todos los jugadores. Venir a un club que aspira a lo máximo este año dentro de la categoría. Hay que intentar estar metido desde el principio. Todos los partidos son importantes, pero sobre todo el principio, si empiezas bien, es clave. Así que vamos a intentar prepararlo de la mejor manera posible.